¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Nuevo caso de violencia de género ha sido en el barrio No Moles de Valencia. Una mujer ha muerto a manos de su pareja. Ya ha pasado a disposición judicial. Por otra parte, pendientes del proyecto que hoy se presentaba en la ciudad de Valencia, Marina de Emprendedores, capitaneado por el empresario Juan Roig. Una jornada de jueves que nos deja también todos estos titulares. Empezamos. El govern recorrerà la sanció de la Unió Europea a Espanya pel dèficit valencià. Així ho ha informat avui el delegat del govern a la Comunitat Valenciana, Juan Carlos Moragues. La consellera d'Urbanisme, María José Salvador, va visitar ahir Elda i va mantenir una reunió amb el seu alcalde, Rubén Alfaro. Van abordar les necessitats de la ciutat en quant a habitatge i territori es referís. Augmenta un 800% el número d'incidències comunicades a través de la línia verda de Xàtiva. Posada en marxa per l'anterior govern, no ha sigut fins ara que s'ha impulsat i s'ha fet realment útil. Ja ha arrencat a la ciutat de Sueca el MIM. El conseller d'Educació i Cultura, Vicent Marsà, ha assistit a la posada en marxa d'este festival internacional per mostrar el seu suport cap al mateix. El València Club de Futbol va perdre ahir contra el Zenit al Coliseu blanquinegre per 2-3. Després del partit hem estat molt pendents de les declaracions del seu entrenador, Nuno Espíritu Santo. I respecte a l'oratge, Jordi Pallà, bona nit. Bona nit, Sílvia, què tal? S'acaba el ponent ja? Sí, ja per fi estem farts del ponent. Encara en les últimes hores hem tingut ratxes moderades. Esta passada nit, ratxes prou fortes, prou persistents, han fet una nit molt molesta. Fins a primera hora de la vesprada encara donava ratxes de 30-40 km per hora, però la notícia és que demà s'acaba el ponent, el vent gira a llevant, a origen marítim, tindrem més núvols, però sembla que no tindrem precipitacions. Comencem molt pendents del nou cas de violència de gènere, una tragèdia que s'ha viscut este matí a la capital del Túria. Una dona ha sigut apunyalada per un home amb el qual mantenia relacions esporàdiques després de conèixer-lo per internet. Tenia 42 anys i ha sigut trobada en la seva casa després de portar diverses hores morta. La dona, de nacionalitat espanyola, presentava múltiples ferides d'arma blanca al tòrax. El presumpte homicida de 46 anys s'ha intentat suïcidar després d'acabar amb la vida de la seva parella, ja que presentava també ferides d'arma blanca. La policia l'ha detingut al mateix lloc dels fets, un pis situat al carrer de Lluís Lamarca, al barri de Nou Moles. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha mostrat les seues condoliències pel cas de violència de gènere que ha corregut aquest matí. En l'obertura de l'any judicial ha apostat per realitzar una acció integral i passar de les paraules als fets. El president ha considerat fonamental el suport a les víctimes, així com el disposar d'una capacitat directa d'acció dels serveis socials. No podemos quedarnos en lamentaciones, tenemos que actuar y no se puede dejar morir la ley de integral de violencia de género por falta de recursos. Hay que poner recursos, hay que poner liderazgo político y hay que ayudar desde todos los ámbitos de la sociedad para acabar no solo con la violencia de género que al final acaba en muerte, en asesinato criminal, sino que además atajar el problema de la discriminación, atajar el problema de la violencia. Per altra banda, convertir en realitat el somni de molts joves emprenedors amb talent és l'objectiu fonamental de Marina d'Empreses, una iniciativa sense precedents en la qual l'empresari de Mercadona, Juan Roig, ha invertit un total de 30 milions d'euros. Crear una fàbrica d'empreses i empresaris que situen a la Comunitat Valenciana com una icona internacional d'empreniment, una idea que comença a solidificar. El president de la Generalitat, l'alcalde de València i l'empresari i amo de Mercadona, Juan Roig, han assistit avui a la inauguració de Marina d'Empreses, un projecte en el qual el mateix Roig ha invertit un total de 30 milions d'euros, tot amb un objectiu: fer realitat el somni de molts emprenedors amb talent. Nos gustaría es que aprovechásemos ese espíritu emprendedor que tenemos en esta magnífica tierra. Tenemos los mimbres para que de aquí salgan muchos empresarios y muchos ejecutivos. Y así conseguir que Marina de Empresas sea el punto de referencia para que llenemos la Comunidad Valenciana y España
de empresas, empresarios i executius. I per això Marina d'Empreses engloba totes les fases del cicle, formació dins de l'Escola EDEM, l'acceleració d'empreses amb el projecte Lanzadera i Angels per ajudar en inversió. Però no tot val, s'educarà també en honestedat i respecte a la societat. Si no se gana dinero en una empresa, la empresa no es sostenible. Pero lo que pasa es que hay que ganar dinero respetando a la sociedad, respetando a los trabajadores y respetando a todo el mundo, ¿no? Joan Ribó ha destacat que es tracta d'un ecosistema emprenedor que, sens dubte, ajudarà a l'economia valenciana. Que ningú s'enganye. Sense empreses, siguen públiques, privades, cooperatives, etc., no hi ha treball. I el treball és un bé fonamental per a les persones sense el qual és molt difícil la integració en la societat. En la seva intervenció, el cap del Consell, Ximo Puig, ha deixat clar que projectes com este ajuden a la comunitat a resoldre problemes com la falta de finançament central. Visibilidad de la Comunidad Valenciana en España están absolutamente reflejados en un proyecto como el vuestro, el que hoy tenemos la suerte de abrir. A més, el complex empresarial està situat en un lloc molt simbòlic. La Marina d'Empresa se ubica en la Marina Real Juan Carlos I de Valencia, en 3 antiguas bases de la Copa América, un total de 18.000 metros cuadrados que también simbolizan uno de los objetivos principales de la iniciativa, la proyección de mirar hacia el mar. La Marina d'Empreses ja navega a València. Un somni que s'ha gestat durant els últims anys i que avui ja és una realitat. Vora 400 persones, estudiants de l'EDEM, ja passegen pels corredors del nou edifici. Futurs directius, empresaris i emprenedors que estaven repartits per València ara conviuen a la Marina, guanyant en amplitud, en emplaçaments, però també en unes vistes úniques. Un cambio espectacular, que se junte Lanzadera con Angels, con nosotros, pues la verdad es que es siempre una gran ventaja poder estar en este ecosistema emprendedor todos juntos. Las vistas son espectaculares. Por la localización no nos lo esperábamos, no esperábamos verlo desde clase todo el rato el mar, pero bueno, que salir a los pasillos, ver el mar, no se respira esa tranquil·litat. A pocs metres de l'EDEM, els estudiants tenen com a veïns grans emprenedors que es troben en l'edifici Lanzadera. En esta tercera edició, els futurs empresaris es troben en un nou espai que anima a la inspiració. El espacio es mucho mayor, ahora tenemos habilitado un taller para nosotros, para los proyectos que tienen fabricación y distribución. Y la verdad es que las instalaciones son increíbles. Hay muchas startups que son todo el tema de diseño, la verdad es que la tranquilidad y yo qué sé, está todo, no sé, es una paga, la verdad es que sí. I si seguim el recorregut, arribem a Angels, on es dona un pas endavant. Així hi ha empreses consolidades que compten amb una nova inversió. Supone para nosotros todo un sueño, ¿no? Poder levantarte cada mañana y poder compartir este espacio con otros emprendedores es genial. Formació, acceleració i inversions, un conjunt de fases empresarials complementàries que conviuen ara baix un mateix sostre. És el holding més important i ambiciós que n'hi ha a la comunitat valenciana. Nos vamos ya hasta Elda. Allí hoy la consellera de Urbanismo, María José Salvador, se ha reunido con el alcalde Rubén Alfaro. El objetivo, abordar las necesidades de la ciudad en cuanto a vivienda y también territorio. El motivo de la visita de la consellera es porque hemos tenido una reunión de trabajo tanto con la concejala de Urbanismo, el concejal de Obras y Servicios, también con la concejala de Política de Vivienda y también con el consejero delegado de la empresa municipal de urbanización, pues un poco para toma de contacto con esas las principales líneas de trabajo que va a tener la consellería a corto y medio plazo y que nos afectan particularmente a Elda y a todos los municipios de la Comunidad Valenciana. La consellera de Urbanismo, María José Salvador, visitó ayer Elda y mantuvo una reunión con el alcalde de la ciudad, Rubén Alfaro, para abordar las necesidades de Elda en cuanto a vivienda y territorio se refiere. Este encuentro también ha contado con la presencia de la edil de Urbanismo, Pilar Calpena, el concejal de Servicios Públicos, Eduardo Vicente, la titular de Política de Vivienda, Nieves López, así como el consejero delegado de Mudesa, Javier Rivera. La consellera ha aprovechado su visita a Elda para acudir al barrio de las 300, donde los vecinos de los bloques de viviendas continúan a la espera de la rehabilitación de sus casas desde hace años, y al que el gobierno autonómico se comprometió tras la firma de un convenio. La producción del calzado, viajes de ida y vuelta de muchos productores de calzado y fabricantes. Con esmero y dedicación también habéis sido capaces de innovar y situaros en la vanguardia como ciudad,
siempre con honradez y vocación de servicio público. Desde luego que las problemáticas que sufre el municipio de Elda son una constante que se reproducen en todos los municipios de la Comunidad Valenciana, porque arrastramos una mala gestión previa del Partido Popular, especialmente en el tema que principalmente ha ocupado la reunión de hoy, que es el tema de vivienda, falta de planificación y mala gestión. Avui, màxima expectació en les Corts Valencianes. La vicepresidenta del Consell ha iniciat la ronda de compareixences dels consellers per a informar de les línies principals per a aquesta legislatura. Oltra ha anunciat l'eliminació del copago en serveis socials i la presentació d'una nova llei de serveis socials que canvi l'actual model assistencial per un model universal. Respecte als refugiats, Oltra ha lamentat que el govern d'Espanya dificulte en la pràctica donar una resposta ràpida i efectiva. No podem permetre que Europa siga un obstacle per a la gent que fuig de la guerra, ni que la Mediterrània se convertisca en una fossa comuna. Per això, els anuncia que de manera imminent el Consell acordarà la creació d'un organisme que coordinarà totes les accions públiques, socials o d'altres índoles que faciliten l'acollida de les persones refugiades o peticionaris d'asil, d'ara i del futur. Parlem dels refugiats perquè la Generalitat vol fer de València una xarxa de famílies acollidores de refugiats. Diferents opinions i propostes hem pogut sentir dels valencians. Tots elles traten de posar solució a este problema. Yo no estoy muy segura de eso, que fuese una buena opción el que viniesen aquí. Lo que deberían es de hacer frente a la guerra y que ellos, los sirios mismos, remonten y recuperen su propio país. Yo creo que si viene esa gente, pues tenemos que ayudarla, ¿no? Hoy por ti, mañana por mí. Y bueno, esa gente viene con mucho deseo de tener tranquilidad y bueno, ayudarlo. Por mi parte, ayudarlo. Todo nuestro apoyo para esa gente. Yo pienso que sí que puede ayudar, pero que ya bastante mal estamos los ciudadanos en Valencia o en cualquier punto de España como para acoger a estas personas, y me parece un poco irresponsable acogerlas sin un plan. Es decir, ¿dónde se van a meter? ¿Qué van a hacer? ¿Van a trabajar? ¿No van a trabajar? ¿Qué va a pasar? Entonces eso es lo que me parece un poco irresponsable. Por lo demás, me parece bien. Parlem també de la polèmica multa. El govern va recórrer la decisió de la Unió Europea d'imposar a Espanya una multa de quasi 19 milions d'euros per la manipulació de les dades de dèficit a la Comunitat Valenciana. El dilluns passat, el Tribunal General de la Unió Europea va declarar inadmissible el recurs interposat per Espanya perquè s'anul·lali la recerca. En el seu informe, la intervenció de la Generalitat va incórrer en negligència greu per l'absència de registre de despeses sanitàries. Ara, el govern central recorrerà la sanció i sol·licitarà la suspensió de la mateixa. Eso es una sanción por parte de la Unión Europea, donde se aplica un reglamento de noviembre del 2011 a hechos anteriores. Por eso el Gobierno de España va a recurrir esa sanción de la Unión Europea y va a solicitar la suspensión de la misma para que no se tenga que pagar. Per altra banda, el deute públic baixa al juliol fins a 1,04 bilions després de 2 mesos d'alça. La estadística del Banc d'Espanya reflecteix que des de gener el deute del conjunt de les administracions públiques ha caigut en 2 ocasions. Baja la deuda pública en julio hasta 1,04 billones de euros. 12.700 millones menos que en el mes de junio, según los datos del Banco de España. Es un 1,2% menos y se sitúa en niveles cercanos a mayo. Así todo, el supervisor señala que la deuda del conjunto de las administraciones públicas aumentó ese mes al compararlo con el mismo mes de un año antes, en un 3%. La mayor parte de la deuda de las administraciones públicas de julio, 765.000 millones, corresponden a valores de medio y largo plazo, 78.000 millones a valores a corto y 198.000 millones a créditos no comerciales y emisión de moneda. La estadística del Banco de España refleja que desde enero la deuda de las administraciones cayó en 2 ocasiones, abril y julio, mientras subió más en febrero, mayo y junio. El Banco de España confirmó la semana pasada que la deuda del conjunto de las administraciones públicas se situó en el 97,7% del PIB en el segundo trimestre, a un punto por debajo del objetivo del Gobierno para este año.
Parlem ara d'altre projecte, i és que la Generalitat i l'Ajuntament de València col·laboraran en el projecte Palaus Transparents. És un programa d'obertura integral per a donar a conèixer els edificis públics de valor històric i artístic. Comptarà també amb la col·laboració de la Diputació de València. Tant el conseller com Ribó han manifestat la importància de treballar junts en aquests tipus d'iniciatives. Un programa de apertura integral adecuada als horaris i usos de cada institució, però que se completarà en vídeos, fullets, programes educatius, etc., per a mostrar la cara amable, la cara estètica del poder. I jo crec que això és molt important i que en els pròxims mesos també veurem els resultats. No és l'únic encontre que ha tingut avui Joan Ribó. S'ha reunit amb el president de l'Autoritat Portuària de València, Aurelio Martínez, per acordar el disseny d'un pla general conjunt que delimite la interacció entre el port i el barri de Natzaret. Per la seva banda, Martínez ha destacat que amb este projecte pretén que la zona que envolta el port estigui orgullosa de la localització en la qual s'emmarca. Lo que se trata, y este es el esfuerzo que vamos a intentar hacer con la nueva revisión, es que Natzaret se sienta integrada, se sienta orgullosa, se sienta partícipe. Y al mismo tiempo, la tasa de desempleo es muy alta, Natzaret mucho más que la media, como os podéis imaginar. Vamos a buscar algún tipo de iniciativas que ellos puedan mejorar su situación económica. Avui també hem conegut que el jutjat d'instrucció 2 de València ha admès a tràmit la querella criminal presentada per Esquerra Unida contra 5 diputats del Partit Popular de l'anterior legislatura. La jutge creu que les conductes dels exmembres del Consell podrien ser constitutives de delicte. En la querella es denunciava la suposada violació del dret fonamental a la participació política i l'ocultació de documentació. Per a la coordinadora d'Esquerra Unida, Marga Sanz, es tracta d'una molt bona notícia, ja que és la primera vegada que es dona la presentació d'una querella criminal d'aquest tipus i que, a més, és admesa a tràmit. Parlem ara de la línia verda de Xàtiva, una aplicació de mòbil que permet al ciutadà comunicar a l'Ajuntament qualsevol deficiència que detecti a la via pública. Gràcies a aquest sistema, el temps d'espera s'ha reduït i el nombre de denunciats s'ha multiplicat. El número de consultes o comunicacions d'incidències remeses a través de la línia verda s'ha incrementat durant els mesos d'estiu en més d'un 800% respecte al mateix període de l'any passat. I és que durant juliol i agost s'han registrat 133 entrades a l'aplicació. Este increment respon a la promoció que des de l'Ajuntament s'està fent del servei. Des del consistori asseguren que abans no es donava solució a les incidències o es feia molt tard i això feia que el ciutadà no utilitzara la línia verda. Segons les dades recollides, els temps mig d'espera per resoldre una incidència l'any passat superava els 385 dies. Actualment, la mitjana es situa al voltant de les 2 setmanes, tot i que en el cas d'avisos per insectes no es supera la setmana. A més, per optimitzar el funcionament de l'aplicació, s'han habilitat nous apartats que permeten definir millor la tipologia de la consulta o de la incidència. Esta ampliació de tipologies també permetrà que la regidoria afectada reba molt més prompte l'avís, de manera que esperen reduir encara més els temps de resposta. Esta aplicació, així com el portal L'Alcalde a un clic, són dos dels canals de comunicació que els veïns i veïnes de Xàtiva poden utilitzar còmodament per notificar qualsevol qüestió. En menos de 24 horas. Mesura polèmica a la ciutat de València. Malestar entre els hosteleros i els veïns del Cap i Casal després de conèixer que l'Ajuntament vol prohibir l'ús del carril bus com a aparcament nocturn. La mesura està sobre la taula del regidor de Mobilitat, qui va assegurar que l'aparcament en el carril destinat a autobusos i taxistes afavoreix el consum d'alcohol i l'ús del transport privat. Per als hosteleros, la nova iniciativa tindrà conseqüències negatives sobre el sector que representa un motor econòmic i generador d'ocupació per a València. Ara insten a oferir alternatives reals per a reduir l'impacte negatiu de decisions com esta. La Generalitat, per la seva part, ha comunicat ja a l'Ajuntament d'Orihuela que ja no es farà càrrec de la vigilància de l'edifici al prop i que les netejadores aniran en horari d'oficina. L'equip de govern es planteja ja dur serveis socials a altres dependències.
El edificio PROP de Orihuela corre peligro de ser desmantelado. Los ediles de Patrimonio y Servicios Sociales se han reunido esta semana con responsables de la Consellería de Transparencia y allí les han trasladado que quieren eliminar el servicio de vigilancia de este edificio. Afirman que lo hacen por cuestiones de ahorro, pero lo cierto es que en estas dependencias trabajan 45 personas. Albergan tanto servicios sociales como otros departamentos de la Generalitat Valenciana y también se dan cursos. El no disponer de este servicio dejaría los expedientes a merced de cualquier persona que entrara en el edificio. Esto no supone ningún tipo de ahorro. Un ahorro es cuando uno, para adquirir o para tener un servicio, se gasta un dinero y pues por determinados motivos de negociación o de lo que sea, pues tiene lo mismo y le cuesta menos. Además, los responsables de la Consellería han expuesto que quieren que la limpieza se realice en el propio horario de oficina, con las molestias que eso podría acarrear. Ahora mismo el Departamento de Servicios Sociales del Ayuntamiento tiene allí 21 trabajadores y si esta medida se llevara a cabo, se plantea el trasladar a todo el personal a otras dependencias. A ver, nosotros también tenemos que valorar que si a ellos les supone un recorte, pues no sé, que terminen pagando aproximadamente menos de pues unos 20.000 euros o 30.000 euros y nosotros que tenemos que asumir todo el gasto del edificio, pues hombre, evidentemente no va a ser así. Vamos a barajar, vamos a ver números y si nos conviene irnos a otro sitio, por supuesto que nos iremos. La Generalitat Valenciana está dispuesta a aplicar estas medidas en este mismo mes y si nada ni nadie lo impide, los servicios de este edificio, que es vía de comunicación entre el ciudadano y las instituciones, se verán muy mermados. Alcoi, per la seva banda, comptarà un any més amb les aportacions que els seus habitants donen per a dur endavant projectes eixits de la voluntat ciutadana, tot mitjançant una nova edició dels pressupostos participatius. Els polítics són elegits pel poble per a ser els encarregats de gestionar els diners públics en ares del bé comú. Una missió que rares voltes acaba complint-se, com s'ha pogut comprovar arrel dels múltiples casos de corrupció que s'han destapat. Com a conseqüència, el poble demana cada vegada tindre més capacitat de decisió en temes que afecten als diners que aporten a la cosa pública, un fet que ha desencadenat la generalització de campanyes participatives com els pressupostos participatius. A Alcoi, esta iniciativa porta duent-se endavant des de la passada legislatura amb una dotació pressupostària creixent. Avui ha sigut presentada una nova edició d'esta campanya que busca aplicar les demandes ciutadanes a la realitat de la població. L'any passat van ser 5 les iniciatives ciutadanes que van veure la llum a la ciutat amb una dotació de 400.000 euros. Tot i que suposa menys d'un 1% del pressupost municipal, els pressupostos participatius porten camí de consolidar-se a la capital de l'Alcoià. És una campanya que té una connotació pedagògica perquè l'objectiu és crear i fomentar una cultura de participació ciutadana i de responsabilitat compartida amb tots els ciutadans. L'Ajuntament d'Alcoià tracta, a més, de que la ciutadania siga cada volta més partícip d'esta iniciativa, pel que han convidat a responsables de localitats com Ontinyent, Asp o Pedreguer per a conèixer les seues experiències en aquest sentit. Es celebraran 5 assemblees amb un nombre màxim de 50 participants per a facilitar el debat al voltant dels projectes a desenvolupar. Cada ajuntament ho fa a la seva manera, aprenent dels errors que estan fent, millorant allò que ha eixit mal l'any anterior i també les ambicions que tinga cada ajuntament. Els interessats en aportar iniciatives als pressupostos participatius de 2016 ja poden inscriure's enviant un correu electrònic al Departament de Participació Ciutadana. Parlem ara d'una samarreta intel·ligent, és capaç de mesurar les emocions. Ha sigut desenvolupada per el Centre Tecnològic Eurecat. Es podrà utilitzar per a finalitats mèdiques i també per a mesurar el comportament y el sentiment. Una camiseta inteligente capaz de medir las emociones, que te delate si estás mintiendo o que detecte si te gusta o no una película. Estas son algunas de las características de una prenda desarrollada por el Centro Tecnológico Eurecat, que por medio de sensores sin hilos capta a distancia y al instante bioseñales de diferente tipo. Estas bioseñales tan complicadas son parámetros tan habituales como son frecuencia cardíaca, respiración y temperatura. Los usos de esta prenda, que es todavía un prototipo y que Eurecat confía poner en el mercado, son muy amplios.
las múltiples aplicaciones de un dispositivo no invasivo como este, añadiendo algún sensor. Por ejemplo, estamos intentando una cosa que sale, es muy televisivo, la máquina de la verdad esta americana que te ponen los electrodos, pues esto es añadiendo lo que se llama el índice de sudoración. Pues combinando este índice de sudoración con parámetros como los que habéis visto, podemos llegar a medir esas experiencias de ese usuario, ese consumidor, que pueden ser útiles tanto para el usuario como para una empresa o un espectáculo que quiere saber realmente si está emocionando o no esa experiencia, ese evento que está viendo esa persona. La camiseta inteligente, que se podrá lavar como cualquier otra prenda, se ha presentado en la feria IoT Solutions de Barcelona, que reúne a empresas, entidades y organizaciones que impulsan las nuevas tecnologías para hacer la vida cotidiana más sencilla. Per altra banda, ja ha arrencat a la ciutat de Sueca el MIM, tot un clàssic. El conseller d'Educació, Vicent Marsà, ha assistit a la posada en marxa d'este festival internacional per mostrar el seu suport al mateix. Fa 18 anys que un conseller no assistia a la inauguració de la Mostra Internacional de MIM de Sueca. Enguany, el conseller d'Educació i Cultura, Vicent Marsà, ha volgut viure en primera persona l'inici d'aquest festival dedicat íntegrament al teatre gestual i considerat com un dels 3 més importants d'Europa. El conseller, després de signar en el llibre d'or de la ciutat, va anunciar a Sueca la posada en marxa d'un pla estratègic de la cultura junt a un codi ètic de bones pràctiques de la gestió cultural. Per a marcar entre totes i tots, entre les diferents administracions, una manera de treballar comuna, uns objectius comuns que siguen tornar a posar en valor la creativitat, l'expressivitat del poble valencià. Probablement la setmana que ve presentarem un codi ètic de bones pràctiques de la gestió cultural. Durant massa temps en aquest país la gestió cultural ha estat lligada, en alguns casos, no en tots, evidentment, però en alguns casos ha estat lligada a pràctiques poc transparents. Marsà va estar acompanyat en la seva visita pel secretari autonòmic de Cultura, Albert Girona, i el director de Culturarts, José Luis Moreno, mostrant així el suport que des de l'administració autonòmica es vol donar al MIM i a la indústria cultural. I és considerar el sector cultural com un sector productiu, i és un que genera empleo, que genera ocupació. Per la seva part, l'alcaldessa de Sueca, Raquel Tamarit, va recordar l'extensa programació que ofereix el MIM a milers de visitants fins al 20 de setembre. Perquè el MIM el que fa és una mostra internacional, de prestigi també internacional, però que aposta de valent per als creadors d'ací del País Valencià. En finalitzar la recepció al consistori, les autoritats es dirigiren a la sala d'exposicions Els Porxets per presenciar l'espectacle Titella d'aigua de Bambalina. Parlem del Premi Iturbi a la ciutat de València i és que un jurat internacional valora els concursants del premi. El director artístic, Joaquín Soriano, presideix este jurat encarregat de valorar els 19 concursants que han iniciat ja la competició. Per primera vegada, la primera prova no és eliminatòria i tots els pianistes tindran l'oportunitat d'actuar 2 vegades. Les primeres proves se celebren en la Sala Rodrigo del Palau. Arriben els esports per a contar que s'ha trencat la bona ratxa sense perdre a Mestalla. El València Club de Futbol va perdre ahir al Coliseu blanc i negre. El Zenit es va imposar ahir al València Club de Futbol en un partit que, malgrat l'esforç dels blanquinegres per igualar el 0-2, no van aconseguir la victòria. D'eixa forma, els de Nuno han trencat una ratxa de 16 partits de competició sense perdre a Mestalla en caure en el seu debut en la Lliga de Champions. L'entrenador de l'equip, Nuno Espíritu Santo, ha valorat la derrota. Yo creo que el equipo buscó todo el partido, no fue solo la segunda parte. Creo que durante todo el partido buscamos la victoria. Dentro de que lo que queríamos, hemos sido sorprendidos con 2 goles y hemos reaccionado en la segunda mitad porque lo teníamos que hacer y lo hemos hecho un empate de forma meritoria. Y después, en una única situación del Zenit, hemos sido nuevamente sorprendidos. Pero el fútbol es esto, son goles, efectividad, no la tuvimos hoy. I després de la derrota, la plantilla s'ha exercitat aquest matí en el nou gimnàs de la ciutat esportiva de Paterna. Tenen la ment posada en el partit que es disputarà a Mestalla este dissabte, davant del Reial Betis a partir de les 6:15 de la vesprada.
El Villarreal visita esta vesprada al Ràpid de Viena en l'estadi Ernest Happel amb la intenció de sumar la seua primera victòria de la present edició de la UEFA Europa League. Marcelino té les baixes dels lesionats Asenjo i Musacchio, així com la del sancionat Eric Bailly, per este emocionat encontre que ha començat a les 7 de la vesprada. El tècnic del Villarreal, Marcelino García Toral, ha parlat del partit. Cualquier partido que se juega en Europa es complicado ganar, más fuera de casa. Y el hecho de que nosotros vengamos de una liga de las mejores o posiblemente la mejor de Europa no quiere decir que nosotros seamos claros favoritos para la victoria. Tendremos que demostrarlo en el campo durante 90 minutos, siendo superior al rival, que va a poner la máxima intención, toda su capacidad y toda su máxima actitud para ganarnos. El jugador de Llevant, Iván, ha reprès els entrenaments en les instal·lacions de la ciutat esportiva de Buñol per a completar la sessió matinal amb absoluta normalitat. El lateral no es va exercitar en el dia d'ahir al costat de la resta dels seus companys per una contusió en el genoll dret que li va recloure al gimnàs i a la sala de fisioteràpia. L'Oratge amb Jordi Pallà, bona nit de nou. Què tal, Sílvia? Bona nit. El ponent s'acaba per fi. Sí, tots estem contents perquè la veritat és que el ponent res porta de bo. Aquesta passada nit i matinada encara hem tingut ratxes ben fortes, persistents, sobretot a les comarques més centrals de València, en punts de l'interior. Ara després repassarem les xifres. Podem dir adeu al ponent, molt contents. Tenim canvi en la direcció del vent, vents que vindran d'origen marítim, més carregats d'humitat, baixaran les temperatures, però tindrem una miqueta d'ambient més bascós. Ara bé, no s'esperen precipitacions, com a molt algun ruixat dissabte de matí en les zones de la Marina. Comencem avui amb imatges de l'eixida del sol este matí, com es sol dir, a trenc d'alba, de la zona de Cullera. Veig la mar molt encalmada, fruit d'aixòs vents de ponent, i són els núvols més abundants que hem tingut al llarg del dia, els que s'han vist, que han creuat la Comunitat Valenciana i que apenes han deixat algun ruixat de caràcter dèbil a les zones més interiors de València. Al voltant no arribava a 1 litre per metre quadrat. El vent ha sigut protagonista, un vent que ha bufat de forma insistent, persistent, durant tota la nit, amb alguns ratxes prou fortes. A la zona més alta de la comarca de Serran ha arribat a 60 km per hora. A la plana d'Utilrequena, a la vall de Cofrents, entre 54 i 45 km per hora. Vora 55 km per hora donava la ratxa més forta a la ciutat de València. A la zona de Camp de Túria, ratxes de 45 km per hora. També a la costera, 50 km per hora la ratxa més forta que registraven a l'Alcoià. A les zones més interiors d'Alacant, ratxes molt diverses. Mentre teníem apenes 10 km per hora a Orihuela, 10 al Pinós, teníem 40 a la zona de Villena. Al litoral, ratxes de vent més fortes entre els 30 que tenien a Alacant o els 45 de la zona del Camp d'Elx. Cap al nord saquen els 60 km per hora, una miqueta de mestral a la zona de Xàbia i en zones de la meitat nord de la comunitat també ratxes prou fortes, 52 a Vilafranca, 55 a Fredes, 40 a la zona de Catí, 45 a Segorbe i al litoral de Castelló entre els 32 que tenen a Vinaròs i els 56 km per hora de Castelló. A les imatges del satèl·lit Meteosat veurem com ha arribat la estabilitat. Una volta passat aquest front de núvols, apenas veiem núvols a la zona del nord de la península, encara amb fortes ratxes de vent de mestral i de ponent, però són núvols cada volta menys actius, cada volta donen menys precipitació, i aquí tenim aquesta frangeta de núvols que es creuava a primera hora del matí, apenas ha deixat 1 litre per metre quadrat a la zona de Caudete de les Fuentes. El dia ha quedat amb molt bona visibilitat, encara amb vents de ponent, i l'efecte foent ha fet que encara les temperatures, sobretot al sud de la Comunitat Valenciana, tocaren els 30 graus. Però esta passada nit, les temperatures, tot i mantindre's elevades, fruit del vent de ponent, del baix d'aixòs núvols, ja han començat a baixar, especialment a les zones de l'interior, on trobem 9 graus de temperatura mínima de Muz, 10 a la zona de Vistabella, 11 graus ha sigut la mínima de Vilafranca i de Fredes, 13 a Morella, 12 a Vilanova de Viver, també a Titaguas, 11 graus la mínima que hem tingut a Utiel. A les comarques més centrals, temperatures entre els 15 i els 18 graus, destacant el setge del Pinós, el setge també de la Font de la Figuera, el 17 d'Alcoi, 18 de Cofrents, 17 graus hem tingut a Bunyol, 15 a Xelva, 17 a la zona de Nàquera, 18 a Xaneta del Maestrat, i en zones de litoral, fruit d'aquest vent de ponent, les temperatures no han baixat en tota la nit, dels 22 graus a Castelló, de 21 a València o 22 a la ciutat d'Alacant. A continuació, el vent esta vesprada, hem de dir que encara continua bufant de ponent, de mestral, de llebeig en algunes zones, però fins i tot en zones de litoral ha acabat entrant la brisa. Les ratxes més fortes d'esta vesprada, com a molt al voltant d'aixòs 33 km per hora de Fredes a la tinença de Benifassà, des 30 de la zona d'Utiel, o també de Llíria, 35 a la zona de Jalance, 30 a Villena, 35 a la ciutat de València, però a poc va insistint, va entrant el vent de xaloc que aportarà més humitat i farà baixar les temperatures.
Ara, les imatges del satèl·lit Meteosat en el canal visible, veurem les imatges ampliades per veure aquesta frangeta de núvols que ens ha passat, ens ha creuat a primera hora del matí, a partir d'aquest moment amb vents de ponent, un dia amb molt bona visibilitat i encara destacar la presència de núvols pràcticament a tot el nord-oest de la península. Núvols no tan actius com els últims dies, però encara han donat alguna precipitació de caràcter dèbil. Així, apenas han vist, ahir tenim aquests núvols a la zona de la Marina Baixa, que també ràpidament s'han desfet, o alguns núvols esta vesprada en les zones de muntanya del nord d'Alacant, també sense cap conseqüència. Els núvols es veurem millor a través de les fotografies que vostès tots els dies ens envien. Ahí tenim encara les restes d'aquestes precipitacions dèbils que caien esta passada matinada a les zones més interiors de València, imatge de Caudete de les Fuentes. A Cullera, l'eixida del sol encara entre núvols. Mateix veiem a la zona del Mareny, aquests núvols que s'acompanyaven a primera hora del matí. Al port de Sagunt ja havien passat els núvols, començava a imposar-se el sol amb molt bona visibilitat. Al Buixec, també aquests núvols pentinats pel vent, que dona ratxes de més de 40 km per hora. Al Tea, mirant cap a les zones de l'interior, també aquests núvols que han durat ben poca cosa. Aquest núvol podem veure la zona d'Alcoi, la capital de l'Alcoià, una bonica imatge amb molts contrastos de colors. A Benifaió, a la Ribera, Sergio ens enviava aquesta imatge també, dels pocs núvols que s'han vist al llarg de la jornada. El mateix veiem a Benigànim o a la Serra Calderona, núvols que després s'han desfet, quedant un dia, podem dir, radiant a tota la comunitat valenciana. I això que les temperatures màximes han baixat, però han baixat sobretot a les zones de l'interior i tot que en zones de la costa han baixat, la baixada no ha sigut tan acusada. Encara hem tingut valors al voltant dels 30 graus a la ciutat d'Alacant, 31 a Elx o 30 també a Orihuela. La resta de temperatures a bona part de la comunitat, entre els 25 graus, per exemple, de la zona de Bunyol, els 28 de Xàtiva, de Cullera, els 27 d'Oliva, 27 també a la zona de Benidorm, 25 a Alcoi, 24 a Villena, 29 hem tingut a la zona de Torrevieja, cap al nord destaquen els 28 de Benicarló, els 29 de Castelló i temperatures prou més curtes que les d'ahir a les zones de l'interior, al voltant de 18 graus la més baixa, la registrada a la zona de Vistabella, o els 19 que teníem a la zona de Fredes. I és que la baixada de temperatures ha sigut més acusada a les zones de l'interior. Si fem una comparativa entre les temperatures màximes d'ahir i les temperatures màximes d'avui, per exemple, al nord de la comunitat, a la zona de Fredes, ahir tenien una temperatura molt elevada, de 26 graus, avui apenas han tingut 10 graus, 9 graus de diferència. A Morella, 27 ahir, 28 avui, 6 graus més baixa que la d'ahir. També ha baixat prou la temperatura a les zones més interiors d'Alacant. A Villena tenien ahir 31 graus, 23 graus han tingut avui, 8 graus de diferència. A la zona d'Alcoi hem passat de tindre 31 a tindre avui 26. No ha sigut tan acusada la temperatura en algunes zones, sobretot de l'interior de València, on ahir les temperatures no pujaren tant. Per exemple, a la zona d'Utiel ahir tenien 25 graus, avui 22, apenas 3 graus de diferència. I tampoc ha sigut tan acusada la diferència de temperatures entre ahir i avui a les zones del litoral. De fet, a la zona de Vinaròs apenas han baixat 2 graus les temperatures. A Castelló la diferència entre ahir i avui ha sigut de 3 graus, més acusada a la ciutat de València. Ahir teníem 33, avui ha quedat en 28, 5 graus més baixa, 3 graus més baixa a la zona d'Oliva, ja al litoral sud de València, i a la zona d'Alacant, on ahir, per exemple, a la zona de Benidorm no acusaren tant el vent de ponent, fruit de la presència de les serres a les zones més interiors, 27 graus de màxima ahir, 27 avui, la temperatura igual, i el mateix a la ciutat d'Alacant, 30 graus. També ha fet un dia calorós, perquè avui encara ha pujat prou la temperatura a les zones de més al sud. Avui tenim 7 finestres per mostrar-los l'oratge que hem tingut arreu de la comunitat valenciana. Comencem per imatges del port de València, hem vist l'edifici Vélez Events, repetim, 21, temperatura màxima, 28, ha sigut la màxima, 21 la mínima. De la ciutat de València es desplacem ara a la zona de la Serra Calderona, imatges de serra, on s'aprecia el cel ras, encara una miqueta de vent de ponent, de mestral, però temperatures que després d'una nit fresqueta de 10 graus s'han enfilat fins als 28 graus. Els companys de Ribera Televisió ens enviaven aquestes imatges des d'Almussafes, una temperatura màxima de 28 graus i el cel completament lliure de núvols amb molt bona visibilitat. A Xàbia, Toni Bolufer ens enviava aquestes imatges de la Caleta, la mar prou tranquil·la, temperatura prou suau, 27 graus de temperatura, a l'espera d'entrada de vents de llevant més acusats a partir de demà. A Canals, els companys de televisió comarcals envien aquestes imatges d'aixòs núvols que hi havia a primera hora del matí, una temperatura 5 graus més baixa que la d'ahir, 28 graus, quan ahir tenien 33. A l'Alcoià, imatges d'Alcoi, mirant cap al Parc Natural de la Font Roja, amb una temperatura màxima de 25, ahir sí que ha notat la baixada de temperatures fins a 5 graus, també respecte a la d'ahir. I acabem amb imatges de Torrevieja, on s'aprecia que la mar està molt tranquil·la, un dia que convidava a prendre el bany, perquè la temperatura del mar encara està elevada i la temperatura també ha sigut avui prou alta, de 29 graus la màxima.
Pel que fa a la previsió, tenim canvi en la direcció del vent, tenim l'anticicló situat a la zona de l'Atlàntic. El centre de baixes pressions que s'ha afectat aquests últims dies ja viatja cap a la zona d'Escandinàvia, però atenció a aquest centre de baixes pressions situat a la zona del nord d'Itàlia que envia aquesta franja de núvols i la cua, junt a l'entrada de vents d'origen marítim, provocarà la presència de núvols, especialment a la meitat sud de la Comunitat Valenciana. Demà, per a parlar de precipitacions, hem d'anar-nos pràcticament a la zona de les Canàries. Veurem el mapa de previsió, perquè el mapa de temperatures ens indica que les temperatures vegen demà els colors més clarets pràcticament a tot el litoral de la Comunitat Valenciana, encara temperatures amb l'isoterma de 15 graus al centre de la península, que serà on més pujaran les temperatures. Demà, per trobar pluges, hem d'anar-nos pràcticament a l'arxipèlag canari. Tindrem precipitacions sobretot a la part més occidental, perquè a la resta de la península apenas tindrem presència de núvols baixos a tota la zona del Cantàbric i també a la zona del sud-est de la península, amb unes temperatures prou més baixes, 25 graus a València, 27 a Múrcia. Esta pròxima nit, en quedar el cel més encalmat i lliure de núvols, baixaran les temperatures. Serà un ambient fred el que tindrem a les comarques de l'interior, encara amb vents de mestral a les zones de més al nord, girant ja a origen marítim al centre i al sud de la comunitat. Demà divendres comencem el dia amb ambient més fresc, temperatures més baixes, en principi un dia assolellat, encara un poc de vent de mestral que anirà parant, sembla que a migdia ja entraran les brises, el vent es reforçarà a última hora del dia de gregal o de llevant, acumulant ja durant la nit i matinada alguns núvols en les zones més costaneres del sud de la comunitat, demà en temperatures més baixes. De fet, esperem que les temperatures no baixen, volem dir, des 10 graus a bona part de les comarques interiors de Castelló i de València. Les comarques més centrals quedaran entre els 10 i els 14 graus i a la costa temperatures de 15, 16, com a molt 18 graus, unes temperatures màximes que al litoral quedaran entre els 25 i els 26. De cara al cap de setmana, sembla que dissabte podem tindre més núvols i fins i tot algun ruixat de caràcter dèbil en zones de la Safor o de la Marina, fruit de l'entrada de vents d'origen marítim, temperatures sense canvis. I sembla que diumenge, recordem, és l'últim cap de setmana de tardor, serà un dia marcat pel sol i per les altes temperatures. I començarem la setmana també amb presència de sol, temperatures sense canvis o amb tendència a pujar i presència d'alguns núvols a primera i última hora del dia en zones de litoral. I acabem com hem començat, amb un timelapse que s'ha enviat el nostre amic Vicent Sabater des de la zona de Cullera. Bé, Sílvia, és tot. Demà tornem. Gràcies, Jordi. Fins demà. Fins demà. És tot en Notícies Comunitat Valenciana. Demà tornem. Gràcies per estar ahí. Buenas noches, bona nit.